És la història d'un home normal, amb una intel·ligència mitjana, amb una sensibilitat mitjana. Llavors, per una qüestió molt concreta, que és una situació en la que es comet un assassinat, de cop i volta ell se n'adona de com és ell mateix o de quina és la mirada que té el món envers ell. I això d'alguna manera li fa començar-se a plantejar tota la seva vida i tot el seu camí. La seva incapacitat d'integrar-se i d'assumir el codi de valors i els models de comportament d'una societat en la qual es veu inclòs sense que ningú no l'hagi demanat el seu parer ni la seva conformitat. Senyor Omersol, el seu cafè. Gràcies. M'han entrat ganes de fumar. Moltes gràcies. He dubtat si fumar. Per què? Perquè no sabia si estaria bé que ho fes davant la mare. Però quan m'he parat a pensar-ho, m'he adonat que això no tenia cap importància. Llavors, he disparat encara 4 vegades més contra un cos inert on les bales s'enfonsaven sense que ho semblés. Nosaltres hem partit d'un joc de desdoblament, perquè sí que m'agradaria dir que una cosa molt especial de l'estranger, molt camixer per altra banda, és com està tot narrat en primera persona, però un té la percepció tot el temps de qui parla està parlant d'un tercer. Aquesta famosa consciència o ànima que a vegades la tenim adormida i a vegades es desperta, té entitat pròpia i et va fotent preguntes, no? Una mica desdoblant aquest personatge en 2 actors podem d'alguna manera interpretar millor aquesta dualitat o aquesta segona opció d'una altra part de tu. El dia relliscava sobre el sostre de vidre. Crec que m'he adormit una mica. Estava fatigat. He sortit a l'exterior. Sobre els turons que ens separaven del mar, el cel estava vermellós. Es preparava un dia molt bonic. M'adonava de com m'hauria agradat fer un tomb. Si no hagués estat per la mare.